Bon dia. L'home acusat d'haver mort a ganivetades un jove ahir a Campos ha confessat a la Guàrdia Civil que el va matar perquè la víctima volia deixar la relació sentimental que ambdós mantenien des de feia anys si no li continuava passant doblers. L'assassí confés ha reconegut als agents que enmig d'una forta discussió al replà del seu pis de Campos colpejà la víctima i després l'arrossegà a dins casa seva. Un pic dins la va matar amb un ganivet a cuina. L'autòpsia ha comptabilitzat fins a 10 ferides per arma blanca i una d'elles va ser la mortal perquè li va ferir el pulmó per l'esquena. El detingut passarà dilluns matí a disposició judicial. Els agents parlen de crim passional i el poble no es pot avenir d'aquest dramàtic succés. En manco d'un mes, 7 ciclistes han mort a les carreteres de Mallorca i la xifra de sinistres augmenta. Si l'any passat ens visitaren 120.000 cicloturistes, enguany ja han arribat 100.000 i han de conviure amb el trànsit rodat. La major part provenen del centre d'Europa i el 40% són repetidors. Cada dia poden fer entre 50 i 120 quilòmetres per les nostres carreteres. I per reduir-ne el nombre d'accidents, la Comissió de la Seguretat Vial del Consell de Mallorca treballa per posar en marxa tot un calendari d'actuacions dirigides explícitament a la conscienciació d'aquest col·lectiu d'esportistes. Són víctimes turistes no coneixedores de la xarxa de Mallorca, amb unes característiques singulars de dificultat que possiblement no en tenen del tot coneixement, i també l'edat avançada dels ciclistes. Mango i Gucci podrien obrir pròximament noves tendes al passeig del Born de Palma i el grup Inditex podria comprar els 3.000 metres quadrats on està el lloguer des de fa 3 dècades. Són alguns dels moviments comercials que podrien materialitzar-se en aquests 200 metres que s'han batejat com la Milla d'Or de Palma. Segons l'Associació de Comerciants, llogar un local d'uns 80 metres quadrats costa com a mínim 15.000 euros mensuals i les firmes paguen el que sigui per estar-hi. Es paguen lloguers molt, molt elevats. Vull dir, depèn, clar, del local, dels metres quadrats, si tens escaparate, si no tens escaparate. Clar, els locals aquí, doncs, són, sobretot la part aquesta dreta, són estretets, no tenen escaparate. Però, a veure, és que un local, menys de 15.000 euros al mes, és difícil de trobar-ho. La base militar de Sant Isidre, al municipi de Mahó, a Menorca, acull les maniobres de l'OTAN Trident Shower 14, que inclouen exercicis per terra, mar i aire i que podrien durar fins al 16 de maig. Hi participen 1.400 militars de més de 20 països. I Buix celebra la tradicional Fira de Xai, una mostra artesanal i comercial que ha omplert tot el centre del poble. La fira és el preludi de la festa de Xai que els veïns celebraran demà amb un dinar multitudinari al bosc de Vinissatí. I a Pallansa, 34 cellers es donen cita aquest cap de setmana a l'11a Fira del Vi. La cita vinícola més important del nord de Mallorca, tant per als professionals del sector com per als amants del vi. I als esports, bon dia. Rafael Nadal i Iker Casillas han mostrat una vegada més la cara més solidària de l'esport. Ha estat just abans de començar el Masters 1000 de Madrid. El número 1 del món i el porter i capità del Real Madrid organitzaren un acte benèfic per recaptar doblers per les seves respectives fundacions. També participaren Carlos Moyà, Sergi Llull i Rudi Fernández. Nadal debutarà, per cert, davant el guanyador del partit entre Mónaco i Melzer. Lluís Carreras vol tensió entre els jugadors. Ha provat un 11 amb novetats, tot en una setmana que la plantilla ha cercat signar una treva amb l'afició perquè demà toca l'Eibar, segon a la classificació. I duel fratricida demà entre l'Atleti Balears, que vol conservar la posició de play-off, i el Constància, que juga a seguir viu en la lluita per la permanència. En bàsquet, el Palmer Europa comença el play-off de semifinals d'ascens a la Decor amb una victòria de Pallissa 104-71 davant dels amics de Castelló. Després, ho veiem tot.